Molt bé. Bé, jo ja acabo. Anava a mirar-me si havia de presentar la Viviana Becerra, però he recordat que no cal, la Viviana coneixem molt. Total. Crec que ningú millor, de les millors persones que us pot explicar elements vinculats a la gestió, imatge, aparador, packaging, qualsevol element que vagi vinculat amb la imatge. He de dir que amb la Viviana ens coneixem per qüestions que ara no venen al cas, però que treballa molt bé. De fet, ha fet coses amb l'àmbit dels mercats per molts municipis, gremis, i a mi em fa molta il·lusió presentar-la, perquè estic segur que el que us explicarà avui no us deixarà indiferents i us agradarà molt. Viviana, un plaer retrobar-te Moltes aquí. gràcies. Benvinguda. Igualment. I per part meva, jo desconnecto i que vagi molt Perfecte. bé. Moltes gràcies a tothom. A reveure. Moltes gràcies. Adéu-siau. Gràcies. Bona tarda a tothom. Què tal? Us compartiré la pantalla. Si us sembla bé. Bona tarda. Doncs bé, l'Oriol ha posat el llistó una miqueta alt. Què us explicaré jo? Bé, jo soc tècnica en visual merchandising, treballo la implantació de producte i treballo la gestió dels espais comercials per tal de dinamitzar i de fer més rendible la venda del producte mitjançant la seducció visual. Llavors, una de les coses que a mi m'agrada molt, molt explicar és que no treballo, m'agrada treballar per comerç alimentari, m'agrada i treballo, per sort, treballo per retail alimentari, per fleques, per carnisseries, per peixateries i fruiteries. Llavors, què és el que us explicaré? Doncs explicaré bàsicament com es pot estructurar una parada des del punt de vista venedor, en quant a primera imatge, en quant a seguretat alimentària i com estructurem en quant a zones fredes, zones càlides i zones temperades. Suposo que alguna vegada ja ho heu sentit i heu intentat experimentar amb com col·locar els nostres productes perquè siguin més seductors a la vista dels nostres clients. Doncs bé, tal com ens situem ara mateix, en la situació que ens hi trobem, la higiene ha de ser màxima, hem de desinfectar els nostres espais. La venda, tal com dèiem, ha de ser molt experimental, però sí que ens hi trobem en un moment en el qual ens costa molt de poder fer que la gent, atrapar la gent i que s'hi estigui a les nostres parades el màxim de temps possible. Una de les nostres premisses és aquesta, principalment, i és que quanta més estona estiguin davant dels nostres lineals o davant dels nostres productes, més possibilitats tenim de vendre alguna cosa en aquest client potencial. Llavors, comencem per la higiene. No us he d'explicar quelcom, sinó que hem de fer servir els guants, la mascareta, com ens hem de posar la mascareta del davant endarrere, ens l'hem de treure del darrere endavant, com ens hem de netejar, els guants de nitril per alimentació, els guants de vinil per tocar calés. Intentem al màxim fer que els nostres clients paguin amb targeta de crèdit per seguretat higiènica. Si més no, utilitzem una manera de manipular els productes i les nostres eines amb la màxima seguretat perquè els nostres clients vegin que som una marca impecable. A partir d'aquí, què és el que hem de tenir en compte? Coses que hem de tenir en compte. Com ha de ser el venedor? O sigui, els clients quan passen per davant d'una botiga, per norma general fins fa ben poc, passàvem per davant d'una botiga i els atrapàvem a través d'un impacte visual. És a dir, un impacte visual que podria ser la façana, podria ser l'aparador, podria ser una ubicació, un element en moviment. Amb una parada de mercat ja tenim un tret aconseguit i és que el client ja ha entrat al mercat, ja està passejant i l'únic que ha de fer és decidir amb quina parada s'aturarà a fer la seva compra i quin interès provocarem nosaltres a través dels nostres productes, de la nostra exposició de productes. Si més no, abans de mirar els productes, hi ha algo que miren els clients i moltes vegades el paradista no n'és conscient i és la imatge del venedor. Una imatge del venedor diu molt. Una imatge del venedor bàsicament ha de ser neta, ha de portar els cabells recollits, ha de portar una bona uniformitat, el cabell net, recollit, amb una
tapat en el cas de que necessitin una bandana, necessitin, si ho requereix, una gorra. Les ungles, no ens oblidem, la primera imatge que rep el client del venedor és el que diem sempre, no? De la perruquera, no? Una perruquera ben pentinada, una perruquera mal pentinada, a qui no ens acostem. Les ungles netes, el maquillatge discret amb les noies, una bona olor, un afaitat diari, un afaitat o discret, en aquest cas. Restringirem l'ús de joies, l'uniforme, molt important. Jo sempre recomano, i és que dintre de la parada hi hagi, o dintre de la nostra marca, hi hagi una bona imatge, un corporativisme, una bona imatge sincronitzada entre la filosofia de la nostra empresa, la manera que tenim de vendre, aquesta proximitat que tenim, ha d'anar coordinada amb la imatge que nosaltres transmetem, amb el nostre estilisme. Jo sempre recomanaré que portem algun tipus d'uniforme, no l'uniforme blanc del carnisser, el típic. Podem utilitzar ja milers d'indumentàries que ens poden ajudar a que el client ens identifiqui com a venedor o dintre d'un concepte molt clar d'empresa. Llavors, donarem més confiança si anem nets, si portem un logotip, si portem un bon davantal. Si portem uniforme ara que arriba l'hivern, també és molt important que la nostra roba d'abric sigui coordinada, amb el tipus d'indumentària que hem dissenyat per la nostra empresa. Portem un bon calçat, un calçat que no sigui descoordinat amb el tipus també d'uniforme que portem. I després evitem, dins de la imatge del nostre venedor, evitem que existeixin aquests hàbits contaminants, ja no només amb la nostra imatge, sinó també amb la nostra actitud. Una actitud positiva, una actitud dinàmica, una actitud fora de nervis, una actitud evitant la parsimònia. Estem en un moment en el qual a la gent no li agrada fer cues i n'ha de fer cues, ha de respectar unes distàncies de seguretat i la impressió que donem, que transmetem a la resta de clients, és que tenim molta més gent esperant de la que hi ha realment. Llavors, quan veuen que el venedor, m'agrada molt dir venedor perquè no m'agrada dir dependent o dependenta. Per mi un dependent, una dependenta és aquell que despatxa. Nosaltres no despatxem, venem, atenem, ajudem els clients a triar, pautem l'alimentació dels nostres clients a les seves famílies i de les seves famílies, inclús en diverses generacions. I això és molt positiu. Llavors, aquesta actitud, si és dinàmica, si és ràpida, si és professional, ajuda que el client entengui que nosaltres estem a la seva disposició i que val la pena fer aquesta petita cua. També és bo generar aquestes cues. Generar una petita cua és senyal d'èxit. Una parada plena, una parada buida, a quina es dirigeix el client? A la que està plena, òbviament. Llavors, evitarem també certes actituds que poden embrutir o que poden distorsionar la imatge del nostre venedor de la mateixa manera que repercuteix amb la imatge que podem transmetre nosaltres com a empresa. Com podria ser, doncs, el menjar, el beure, el sortir contínuament a fumar, el mirar el mòbil, el donar l'esquena al nostre client, el cridar molt. Intentem sempre mantenir aquesta sintonia i aquesta harmonia a dintre de la nostra parada. Llavors, dins de que el client ja ha decidit aturar-se davant de la nostra parada, fer una ullada i mirar quin és l'ambient, un client al cap i a la fi quan s'atura davant de la nostra parada, sigui fidel o no sigui fidel, rep una sèrie d'impressions envers a la imatge i a la situació, no? amb la qual està tota la disposició d'aquesta parada. Doncs, una podria ser si està endreçada, si hi ha un bon ambient entre l'equip de vendes, si hi ha una coordinació entre els productes que estan exposats, si estan ben il·luminats, si són frescos o si més no tenen un mal aspecte, si cuidem les bases, si cuidem els fons, si hi ha una bona harmonia entre totes les eines que estiguin disposades, tots els venedors que estiguin disposats arreu de tot el taulell. Llavors, un cop ja ha decidit que sí, que s'espera, que vol comprar, com hauríem nosaltres d'estructurar la nostra parada per tal de que els clients es poguessin
La finalitat és que els clients es puguin segregar al màxim en horitzontal en tot el perímetre de la nostra vitrina o de la nostra, o del perímetre de l'exposició de productes. Llavors, el que hem d'evitar són els, el que nosaltres anomenem visualment els colls d'ampolla, cuellos de botella. Un coll d'ampolla és aquell que genera les cues a un darrere de l'altre. Llavors, hem d'evitar això i fer que els clients s'estructurin en horitzontal, en tota lineal. Perquè què és el que aconseguim d'aquesta manera? Que les persones que s'estan esperant puguin previsualitzar quins són els productes o articles que desitgen i així mateix s'interessaran per ells i voldran comprar-los. Llavors, nosaltres tenim una manera d'estructurar la parada. Us he posat una parada tipus d'un mercat municipal, perdó, en el qual jo la distribueixo de la següent manera. Una és el taulell, no? Un taulell amb cantonera, amb dues vitrines, en les quals la fita principal és, òbviament, l'aprofitament al màxim del seu perímetre. Quants més productes tinguem exposats, més possibilitats tenim de que el client passegi. Sí? Tenim en compte que no poden passejar, però sí que amb els seus ulls poden fer una escombrada visual. Llavors, dels espais principals, com podria ser aquest perímetre, no hem d'oblidar que ha d'estar ben il·luminat. Hi ha una sèrie de trets, els quals és un conjunt, és un còctel. Si la nostra parada no condiciona amb algun d'aquests trets, difícilment el client entendrà el missatge que nosaltres com a paradistes els hi volem comunicar. Llavors, és molt important que l'espai on s'esperen els clients i on hi ha els productes exposats hi hagi una bona il·luminació. La bona il·luminació, sobretot, ha de ser molt focalitzada cap al producte que estem venent. La il·luminació pot ser molt, molt diferent. Una il·luminació freda per peix i una il·luminació càlida per carn i per fruites, per fruits secs. Aquesta il·luminació sempre intentarem que sigui reclinable i que sigui sempre focalitzada cap al producte, no que sigui justa sobre del producte, perquè el que aconseguirem d'aquesta manera és que en el moment que el client hi posi la mà per intentar tocar o per que li passem la bossa, intentar agafar alguna cosa, crearà una ombra en els nostres productes, en la nostra exposició, i així mateix el client que s'està esperant després no podrà visualitzar-ho correctament. Llavors, és molt important que hi hagi una bona il·luminació. Recordem, quan més il·luminada estigui la parada i més blanca sigui aquesta il·luminació, més sensació de net, de fred i de buit, vacío. Llavors, hem d'intentar també sincronitzar tots aquests productes amb els seus volums. Després us explicaré com ho podrem fer. Llavors, ens saltarem el TPB, perquè el TPB per nosaltres és el punt final del trajecte. Veieu que aquí el TPB, en aquesta parada tipus, està just a l'extrema esquerra de l'estructura de parada de mercat. Llavors, l'obrador, importantíssim. Hi ha moltes parades de mercat que tenen l'obrador vist. Ordre i neteja. Entenc que entrem a treballar d'una forma molt mecànica, que quan obrim la nostra parada ja portem certes hores treballant-hi. I sí que és important també que tinguem en compte què és el que veu el client. Nosaltres entrem de manera mecànica. Cada dia, siguem persiana, no? Obrim parada i col·loquem d'una manera molt mecànica. Llavors, se'n salten molts elements visuals que poden distorsionar aquesta imatge correcta que pot rebre el nostre client. Simplement amb una paperera mal col·locada o amb grunes al terra, amb pela, amb els ganivets bruts, la nostra zona de treball ha de ser implacable. Llavors, per nosaltres, les nostres eines, el nostre hàbitat que tenim per treballar, l'hem de tenir d'una manera molt, molt, molt higiènica, perquè els clients, sempre diuen, no? Si això és el que veig, el que no veig, com estarà? Importantíssim. Si tenim l'obrador obert o si tenim una zona on estem treballant, sobretot molt, molt neta, impecable. La zona de treball, també, hem d'aconseguir que hi hagi un òptim moviment del venedor. No hi ha cosa més absurda que veure els venedors que es van xocant perquè no troben el ganivet, perquè no troben les bosses.
tot ha d'estar endreçat. Intentem sempre reeducar els nostres venedors, el nostre equip, perquè adoptin una postura i un posicionament a dintre del taulell. Podem aconseguir-ho a través de cistelles, caixes, bosses, per tenir el nostre espai amb les nostres coses. És a dir, si jo estic atenent amb un client, intento... Perdó, si tinc una parada i una part del perímetre són 3 metres lineals, doncs, i som dos venedors, jo estaré en una punta i el meu company estarà a l'altra punta. I tot el producte que vaig acumulant del client A l'acumularé en el meu espai i el meu company acumularà el seu producte en el seu espai, en l'espai B. De manera que nosaltres no ens xoquem i els clients també eviten d'infringir aquesta distància de seguretat que són els 2 metres. Intentem sempre també mantenir aquestes mesures de seguretat a través de diverses estratègies de col·locació, tant de les nostres eines com dels nostres productes. No oblidem l'exposició. Quina ha de ser aquesta distribució? A part d'haver-hi una distribució estratègica per ajudar els clients a visualitzar aquells productes o aquelles composicions més atractives perquè puguin declinar el desig cap a un cantó o cap a un altre, mirem de distribuir d'una manera coherent. D'una manera coherent, així com doncs, els frescos separats dels elaborats, el dolç del salat, la temperatura freda de la temperatura ambient, evidentment, ja hi serà separada perquè ja l'estructura de nevera serà totalment diferent. Intentem que tot estigui per separat perquè els clients que busquen un producte no estan buscant un altre, primera. I segona, que el client que sí que busca aquest producte d'una banda del taulell i properament buscarà l'altra banda del taulell, aconseguirem que faci unes passes, que recorri tot el perímetre d'aquest taulell, ajudant-lo a visualitzar el màxim de productes possibles. Com us deia, us deixava el TPB, és a dir, la caixa, pel punt final del trajecte. Què és el que aconseguim amb un TPB al centre d'una parada? El que estem aconseguint és dividir. Amb això no vull dir que haguem de fer un canvi en tota l'estructura, però sí que aquells que esteu pensant de fer una petita remodelació, un restyling de les vostres parades, o teniu la possibilitat de fer aquest moviment de canviar la caixa, la registradora, canviar-la o el pes, canviar-la d'un lloc a un altre, el que aconseguirem, si el posem en una de les puntes, és que els clients recorrin també el màxim de metres possibles. Llavors, un dels condicionants que tenim nosaltres, el que tenim els venedors, és que darrere del taulell, quan estem atenent, el client sempre es posicionarà just a davant d'aquell producte el qual desitja comprar. Llavors, un dels condicionants que tenim, una de les particularitats que té el client és que t'acompanya. Quan hi vas a buscar alguna cosa, suposo que molts de vosaltres us sentiu identificats, no? Doncs venen a comprar peres i es posen just a davant de les peres, però veuen els plàtans que estan 4 caixes més avall. I en el moment que hi vas a buscar els plàtans, el client t'acompanya a buscar els plàtans. Bona estratègia per ajudar que continuïn mirant els productes. Segurament en aquesta escombrada visual hi haurà algun altre producte que cridarà la seva atenció. Si més no, igual no és un producte potencial, però podria ser un producte complementari que ens ajudi a que el client recordi que necessita desitjar alguna altra cosa més. O sigui, fita principal, augmentar el preu mig del tíquet, sempre. Llavors, una de les tècniques que necessitem, aquí us porto 4 tips de tècniques molt bàsiques per col·locar bé el nostre producte, és que, sobretot, el producte s'ha de veure de cara. Jo us convido que feu un exercici i és que quan col·loqueu tots els articles al matí, a primera hora del matí, comencem a col·locar tots els productes. Primera, intentem fer petits canvis. Fer petits canvis de, doncs, això porta 30 anys que ho estem col·locant aquí. Per què no ho puc col·locar en una altra banda? Marquem-nos un objectiu. Marquem-nos un objectiu de cap a on vull que el client passegi de la meva parada. Cap aquí, doncs, intentem que aquest producte dintre d'uns dies estigui en aquesta banda. Després us explicaré com ho podrem fer. Però en primer lloc, tips molt bàsics. El producte sempre s'ha de veure de cara. Intentem, el que us deia, us convido que quan munteu tota la parada, sortiu d'ella, us poseu davant, tanqueu els ulls, els obriu i us feu la pregunta de què compraria jo de la meva parada? Compraria o no compraria?
si veieu que hi ha algo que ja no està ben col·locat, feu un canvi. No, no ens acomodem, fem aquest canvi. Per una altra banda, anem sortint de tant en quant a fer aquesta recol·locació. En primer lloc, ens ajuda a que els clients vegin que aquest equip de vendes és dinàmic, és a dir, que ens movem, que ens cuidem dels clients, si més no, no ens quedem esperant que vingui el següent client, sinó que ajudo a fer aquest canvi. I per una altra banda, el que estic aconseguint és que el producte es vegi en òptimes condicions. Segona, si en posem molt i saturem aquesta exposició, el client pot pensar que ningú compra. Aquí hi ha dos, és com un arma de doble filo, no? Hi ha parades en les quals fem la col·locació de producte just al matí, van passant les hores, es van venent, anem buidant, no tenim temps de fer aquesta reposició. Llavors optem per col·locar molta quantitat, molt estocatge de la mateixa referència. Aquí hem de tenir cura en diverses situacions. Una d'elles podria ser que si posem molt producte, podem eclipsar el producte que hi ha al costat. És a dir, tenim un producte d'alta rotació que venem moltíssim i col·loquem quilos i quilos i quilos a dintre d'aquesta caixa i just al costat col·loco un producte doncs, de més baixa rotació o un producte que no sol sortir tant. Llavors, intentem que sempre hi hagi una sintonia, que hi hagi un equilibri entre els volums dels estocatges d'aquests articles. Per què? Perquè igualment, si en posem molt, el que estem aconseguint és que els clients que passen una vegada van a comprar a la parada d'un altre sector. És a dir, es poso l'exemple. Tenim una fruiteria i el client passa per la fruiteria, observa, fa una escombrada, veu que hi ha una quantitat de gent i decideix anar a comprar la carn primer. Se'n va a la carnisseria, ja ha vist la nostra parada. Quan ha comprat la carn, torna a acudir a la nostra parada. D'aquí potser n'ha passat mitja hora, tres quarts, i continua veient que aquella caixa de taronges està exactament igual que fa mitja hora. Possiblement nosaltres en tenim molta rotació d'aquest producte i anem venent i anem fent aquesta rotació i anem implantant cada vegada més taronges. Però el primer que pensa aquest client és que no hi ha ningú que les compri. Llavors, és interessant que anem deixant que es buidin sense por. No tingueu por de que es vagin buidant aquests estocs. Buidem, tornem a pujar. Buidem i tornem a pujar. És més, agafem aquesta caixa que la tenim aquí i la passem a la dreta o la passem a l'esquerra, sense cap mena de problema. El client no es perdrà, no deixarà de veure l'article. Presentem els productes d'una manera endreçada. El caos no motiva a comprar. Existeix un tipus d'implantació que després la veurem, que és la implantació tipus BRAC, que vindria a ser com la implantació del batzar, no? Dels productes col·locats sense cap sintonia i sense cap coherència ni estratègia. Aquest tipus de col·locació pot ser útil quan tenim poc estocatge, ja arriba a les últimes hores del dia i tenim poc estocatge i volem fer una miqueta de barreja, però hem de ser conscients que el que estem aconseguint enviar, el missatge que estem aconseguint enviar al nostre client és que tenim un producte de saldo. Tot el producte que està desendreçat és saldo. Si és un saldo, i nosaltres no és una cosa que jo aconselli mai de que fem, de fer ofertes i de deixar mermes per al final del dia i dos per uns i coses així, però si decidim que ho hem de fer així, perfecte. Si no, intentem sempre utilitzar recipients més petits per col·locar aquests productes i fer-los destacar al costat d'altres productes que ens poden ajudar a aquesta venda. Quart tip. El que no es veu, no es ven. No podem pretendre vendre productes que no es veuen. Allò de no m'ha donat temps a col·locar-ho. Potser no ens ha donat temps a col·locar-ho, però ens hem de formular una pregunta. Quanta quantitat de producte he deixat de vendre pel fet que no he tingut temps de col·locar-ho? Quantes persones han passat per davant de la meva parada, han visualitzat el lineal, han vist que no hi ha aquest producte de desig i han decidit no esperar-se perquè el seu producte de compra principal no hi era. Llavors és molt, molt, molt important que tot estigui col·locat en el moment òptim. Comuniquem correctament els preus. Els preus han d'estar col·locats. És més, no per obligatorietat, sinó perquè estratègicament està comprovat que la persona, el primer que mira és el producte i el següent que mira és el preu.
si el preu li encaixa, és molt probable que s'esperi que faci aquesta cua. En segon lloc, és també interessant de conèixer per què la gent, quan fa una ullada, quan més maca tenim la botiga, tenim un concepte, i és que quan millor, més maca sigui la parada, quan millor col·locat estigui el producte i més cuidat estigui, més atractiu sigui, més car serà aquest producte o més car serà el quilo de l'article. Llavors, un cop el client visualitza, veu que li agrada i veu que, a més, té un preu competent, és molt més factible de que faci aquesta cua i que faci una compra satisfactòria. Llavors, existeixen, ara us passaré una diapositiva on hi ha diversos sistemes de col·locació de preus, de cartelleria de preus, senzills, bàsics, no és necessari que siguin tots els preus, però sí que hi hagi una quantitat suficient de preus, d'articles marcats, per tal que el client es faci una petita idea de quins són de què és el que es gastarà o quin barem de l'econòmic n'hi ha en aquesta parada. Pensem i fem-nos una pregunta, i és: quantes persones han passat per davant de la nostra parada i no han decidit parar-se perquè no hi ha el preu, perquè és molt maca, perquè està tot molt endreçat? Formulem-nos aquesta pregunta: per què aquella persona compra la competència i no em compra a mi? Pot ser per diversos motius. Un podria ser, doncs, que no li agrada el venedor, un altre perquè no li agrada el producte, òbviament, i un altre és perquè no sap realment què li costarà comprar en aquesta casa. Llavors, el producte ha de fer la imatge d'estabilitat, que no sembli que ha de caure. I això és molt, molt, passa molt sovint, no?, en parades de mercat en les quals hi ha els productes col·locats, es veuen molt macos, i un cop li vas a demanar un quilo de maduixes, t'agafa-les del darrere. Llavors, al client això no li agrada. Al client li agrada comprar el que està veient. Es pot veure molt bonic, però no és necessari que es vegi tot tan impecable d'una col·locació que no sembli un producte real. Intentem que estigui tot col·locat d'una manera... la seva presentació ha d'estar sempre feta de la manera més real possible. O sigui, igual que ho tindríem al fruiter de casa o igual que ho tindríem a dintre de les lleixes a la nostra nevera. Intentem que sempre estigui col·locat de la manera més quotidiana possible, perquè aquesta és l'única manera que tenim de que el client entengui el per què està destinat aquest article i per què i com l'utilitzaríem a casa, quina seria la seva utilització a casa. El preu, com us deia, doncs el preu és molt interessant que estigui col·locat. És interessant també que tinguem en compte que vostès tenen una facilitat per saber quantes unitats entren en cada quilo de productes o 100 grams de productes, però els clients de peu i més la gent jove no n'és conscient de quants panellets n'hi entren en un quilo, no? Doncs ara aquests dies que hi ha els panellets, podríem trobar panellets des de 25 euros al quilo fins a 90 o 100 euros al quilo. Llavors, si una persona jove o una persona que no té noció de quants panellets n'hi entren, ni veu una safata que fa molt de goig i veu a 90 euros al quilo o 50 euros al quilo, probablement s'espantarà. Ho volem corregir a vegades i dir, doncs, són 5 euros als 100 grams. Sí, però quants grams? Amb 100 grams, quants panellets? Mig? Dos? Cinc? Llavors, jo sempre aconsellaria que féssim... Per això és important que també treballem les campanyes anteriors. És a dir, hem agafat la campanya d'ara de... O podríem agafar qualsevol altra campanya, eh? Agafem ara la castanyada, que va ser abans d'ahir. Però uns dies abans de que comenci la campanya forta, començar a fer aquesta presentació amb alguna safata més petita i posar un preu tancat. És a dir, doncs, sis panellets costen 7 euros. Invento, no tinc ni idea. Sis panellets costaran 5 euros. Doncs és molt probable que hi hagi alguna persona que passi per davant i que digui, ostres, doncs si en compro sis em costaran 5 euros i si en compro una dotzena em costaran 10. És molt més fàcil que la gent faci aquest compte i que decideixi de comprar per unitats. Ja no anem a comprar 6 quilos de taronges, comprem les unitats que necessitem. Llavors, per això existeixen aquesta sèrie, he posat aquesta sèrie
suports per posar-hi preus, tipus pissarra, podem utilitzar el guix líquid, que el guix líquid és un rotulador que venen a qualsevol papereria, el qual el podem fer servir per cartolines, el podem fer servir per polipropilens, per pissarretes, per fustes, el podem netejar perfectament amb una baieta humida. Intentem que sempre hi hagi, inclús una de les estratègies que també s'està utilitzant molt, cada vegada la persona que ve a comprar les nostres parades són persones amb un nivell d'exigència cada vegada més alt. Tenim clients que tenen molta informació de què és el que estan comprant i una de les eines que podríem utilitzar és els ingredients que porta, doncs la quantitat o el gramatge de certs ingredients que pot tenir o l'elaboració que té aquest producte per ajudar que el client, mentre s'està esperant, pugui tenir noció de què és el que està comprant o, què és el que, o no necessita que el client li expliqui que el proveïdor li expliqui amb més deteniment, ja que els clients també se senten, hem d'entendre que els clients també se senten una mica cohibits arreu de que s'estan fent cues. Llavors ells se senten cohibits a l'hora de fer una consulta perquè no s'allargui massa el temps d'espera del següent client. Hi ha de tot, eh? Per això. Llavors, una de les estratègies que nosaltres utilitzem per les bones tècniques de col·locació de producte és la tenir en compte les tres zones amb les quals hi treballem. Jo us he posat aquí un model tipus, no? D'un tipus d'implantació, de col·locació de producte, i és una parada tipus. Què és el que ens diu la teoria? La teoria ens diu que el client, un cop es posa davant de la parada, fa una escombrada visual, no? D'esquerra, jo faig l'esquerra amb la meva dreta i la dreta amb la meva esquerra, eh? D'esquerra a dreta, fa una escombrada visual en la qual comença a rebre aquestes sensacions, no? De si està net, si està brut, si hi ha una bona il·luminació, si hi ha una quantitat bona de producte, si hi ha productes de desig. I llavors, un cop ha decidit parar-se just a davant, la teoria ens diu que el client comença a caminar en el sentit contrari a les agulles del rellotge. Vale? Com veieu aquí, doncs el client representa que faria un sentit contrari a les agulles del rellotge, mirant caminant, visualitzant i llegint tots aquests productes que nosaltres li estem oferint com a marca. Què ens diu la pràctica? La pràctica ens diu que el client comença a fer la lectura en el sentit contrari on hi ha el TPV ubicat, on hi ha la caixa de venda. Per què? Perquè la caixa és el punt final d'aquest trajecte. Si nosaltres ens hi mirem com si fos un itinerari, el client el primer que busca és la caixa. Es formula la pregunta de on he d'anar pagant el cas que compri alguna cosa. Llavors, està clar que tot el que posem just al voltant del TPV és una zona càlida i es vendrà de manera natural, o sigui, és una zona càlida de forma orgànica i tot el que posem al voltant ens pot ajudar a vendre d'una manera més impulsiva. És a dir, sempre aconsellem que aquells productes més petits o aquells productes que ens poden augmentar el preu mig ticket una mica, amb un percentatge, amb un 10%, els podríem col·locar aquí. Per què? Perquè són productes als quals els clients no són conscients que estan dintre del nostre sortiment natural que podríem tenir. Poso un exemple. Doncs, imaginem, anem a comprar les maduixes a la parada de fruites i el producte autòcton seria la maduixa i el producte complementari seria la nata. Òbviament, si haguéssim d'anar a comprar nata, aniríem a la pastisseria. Si haguéssim d'anar a comprar maduixes, aniríem a la fruiteria. Però en el cas de que comprem les maduixes, si ens hi trobem just a la dreta de les maduixes, ens hi trobem la nata, és molt més fàcil que el client, de manera impulsiva, agafi el pot de nata o demani al venedor el pot de nata. Llavors, aquí ja tenim un preu mig ticket augmentat a través d'aquest producte complementari no autòcton. Llavors, intentem subdividir el nostre espai en tres zones. La zona freda, la zona càlida i la zona temperada. Com distingim aquestes tres zones o aquests tres punts en el nostre perímetre de parada? La zona freda és aquella per la qual no hi arriba la gent. Ens hem de preguntar per què no arriba la gent. No arriba perquè està poc il·luminada, ajudem-la amb la il·luminació. No arriba perquè allà no hi col·loquem productes atractius. No arriba perquè no hi ha productes. Llavors, intentem sempre dinamitzar aquest espai. Aquest espai on no hi ha productes, on la il·luminació és precària,
on intento col·locar aquells productes que no surten tant i ja me'ls emporto allà perquè veig que la gent no arriba. Això és el lluç que es mossega la cua. Si no col·loco productes atractius en un espai on no hi arriba la gent, difícilment hi arribarà la gent. Llavors, marquem-nos l'objectiu de que en aquella zona hi posarem aquells productes que vull vendre abans. És un consell que jo us dono. Posem aquells productes que costen una miqueta més de vendre ajudats d'aquells productes que sí que es venen sols. Hi ha una sèrie de productes, que nosaltres diem productes d'alta rotació, que encara que no els tinguéssim a la vista dels nostres clients, es vendrien sols. Llavors, intentem que aquests estiguin, els podem desfragmentar. És a dir, si tenim una carnisseria, tenim una peça de carn que dintre de la mateixa família que es ven molt, intentem col·locar una part en una zona calenta, que seria comercial, que seria aquella zona a la qual tothom s'hi atura just a davant per veure quina és la composició, i desfragmentem aquesta peça i emportem-nos una part dintre de la mateixa, del mateix espai, just al costat d'aquell producte que creiem, de la mateixa família, no oblidem, sempre de la mateixa família, d'aquella part on la gent no hi arriba, just al costat d'aquell producte que la gent li costa una miqueta més de comprar, perquè potser necessita una argumentació o potser necessita un reforç perquè no es coneix. D'acord? Intentem sempre desfragmentar aquestes dues parts. Per últim, la part emprada. La part emprada no hi hem de fer res. La part emprada, per norma general, és la part central de la nostra vitrina, perquè aquí és on s'acumula el màxim de gent possible. Aquí sempre hi hauran aquells productes, utilitzem aquella gamma de productes pels quals la gent fa un desplaçament extra per venir a casa nostra. Aquests productes que nosaltres, que els tenim nosaltres en exclusivitat, ja sigui perquè tenim una llicència d'una marca concreta, perquè els elaborem només nosaltres amb una forma molt diferent i ningú els té en tot el mercat ni en la resta de mercats del municipi. Aquells productes són els que ens ajudaran a diferenciar-nos de la resta. Busquem quin és aquest element diferenciador i potenciem-lo. Tots en tenim un, seguríssim que tots en tenim un. Llavors, a partir d'aquí, hem parlat del lineal, amb horitzontal, però tenim diferents nivells. Hi ha alguna cosa que vull que ens hi fixem i és els nivells que té la nostra parada. Ara molts de vosaltres pensareu, no, jo no tinc tants nivells, sí que els tenim. Eliminarem un, que és el nivell terra, el nivell suelo. Al nivell terra no hi ha res. Sí que està bé que us comenti que al nivell del terra hi ha alguns paradistes, potser ara no, però fa uns mesos enrere, en el qual aprofitàvem aquell espai del terra per col·locar-hi productes de pes perquè els clients els vinguessin a comprar i fos molt més àgil aquesta venda. Pensem que tots aquests productes comercials que col·loquem a fora i a nivell terra, el que ens estan ajudant és a que la gent visualitzi un producte al qual nosaltres no ens hi proporciona una gran rendibilitat ni ens hi proporciona una imatge de marca. Són aquells productes de revenda, que nosaltres solem dir. Llavors, aquests intentem eliminar-nos, intentem treballar més amb el nivell mans i el nivell ulls. El nivell superior, o nivell barret, que és el que ens queda per sobre del nostre cap, i col·locarem aquells productes o aquella cartelleria o aquella decoració que ens ajudarà a crear una campanya. A nivell ulls, intentarem sempre col·locar i sempre tenir productes col·locats que ajudin a visualitzar al client que tenim producte, tenim estocatge encara de producte i aquells productes estrella, allò que no té ningú més en tot el mercat. A nivell de les mans, sempre col·locarem aquells productes a nivell mans, és a dir, a la vitrina, aquells productes els quals estaran col·locats de manera que la gent tingui la sensació de que els pot agafar, tot i que no els pot agafar. Llavors, quan millor estiguin col·locats de manera que sigui més tangible tocar-los, al client li serà molt més fàcil identificar quina és la seva necessitat i de seguida identificarà en quin lloc de casa seva o per què els farà servir. Per una altra banda, hem de distingir quins són els assortiments de producte que tenim. Tenim tres tipus d'assortiment. Molts direu, no, jo no tinc tantes seccions a la meva parada. Sí que en tenim, de seccions. Tenim un assortiment en amplitud, que seria la quantitat de seccions que tinc. Doncs tinc la secció pastisseria, la secció catering, la secció fleca, la secció bulleria. Dintre de cada secció tindrem un assortiment en amplada, que és la quantitat de famílies que té cadascuna d'aquestes seccions.
dintre d'aquestes, de cada família, hi haurà un assortiment en profunditat, que serà doncs, el producte de manera, el producte individual, cada referència de manera individual. Llavors, intentem, cadascú ha d'esbrinar quins són els seus, intentem que sempre hi hagi una coherència entre tot, ha d'haver-hi una homogeneïtat entre tots els assortiments. I busquem sempre aquell producte complementari que ajudarà a que el client focalitzi aquest camp de visió. Quins són? Intento anar una miqueta de pressa perquè se'ns acaba el temps. Quins són els tipus d'implantació amb els quals hi podem treballar? Treballem fonamentalment amb quatre tipus d'implantació. El més utilitzat, i el que jo us recomanaré sempre, és el tipus d'implantació en verticalitat. Com veieu aquí, hi ha una carnisseria, la qual si està a la banda esquerra de la vostra pantalla, s'està treballant la verticalitat i és productes elaborats, aquí veiem productes elaborats, que estan col·locats de manera vertical dirigits cap a la vitrina, és a dir, dirigits cap al client. Avantatges d'aquest tipus d'implantació. Hi ha un ordre. L'estocatge difícilment es veu, és a dir, suposo que us hi deveu trobar, no? De que hi ha moments del dia, al llarg, a mesura que van passant les hores del dia, doncs teniu, sobretot els elaborats, teniu un estocatge molt gran d'una referència, però de l'altra ja no us queda tant de producte. Doncs aquest, amb aquest tipus d'implantació el que aconseguim és que el client pugui fer una escombrada i una lectura, una per una, o d'una manera visual, pugui veure que hi ha una gran quantitat d'assortiment sense veure, a no ser que s'ajupi, no sé que se miri cap avall, de que vegi que hi ha una quantitat de producte de cadascun d'ells. Aquí el que aconseguim és que puguin recórrer el màxim de metres lineals amb el mínim esforç possible. Llavors, tenim l'horitzontalitat. L'horitzontalitat s'utilitza molt a les últimes hores del dia per transmetre la sensació de que tenim més producte del que realment tenim. Aquest pot anar fusionat, aquest sistema d'implantació pot anar fusionat amb el sistema d'implantació malla, que el veurem tot seguit. L'horitzontalitat, què és el que treballa? Doncs la mateixa referència amb horitzontal, és a dir, col·locarem una referència en profunditat, una referència en profunditat, anirem de davant en darrere col·locant la mateixa referència, però d'esquerra a dreta. Quin és l'avantatge? Doncs, com us deia, que es veu que hi ha una quantitat de producte important de la mateixa referència, un bon estocatge, però hi ha molt poc assortiment de referències. Llavors, aquest és ideal per quan ja s'acumulen diverses hores de jornada de venda i, per una altra banda, per col·locar productes, els quals, productes molt competitius, els quals hi volem demostrar que tenen un preu molt atractiu de cara als clients. És a dir, en comprem molt per aconseguir un bon descompte, per poder oferir un bon descompte als nostres clients. Com us deia, el sistema malla, que és aquest que trobem en aquesta peixateria, aquest ens ajuda molt la complementarietat. És a dir, aquí podríem utilitzar diversos, si fos un altre sector, podríem utilitzar diversos sistemes d'elevació, d'elements de subjecció, per elevar els productes. Això també ens ajuda molt a que es vegin diverses alçades, ajudant el client a que pugui veure que de determinats productes, o sigui que tenim quantitat suficient d'assortiment a determinades hores, però d'alguns productes ens queda un estocatge una miqueta més petit. També el client ha d'entendre que els productes que tenim són frescos i que si ens queda poc és perquè n'hem venut molt. Llavors, això també és un bon missatge que li podem transmetre, no? Doncs que demà o vingui una miqueta més d'hora, que els ajudem a que facin els seus encàrrecs prèviament i així. El sistema malla també que ens ajuda a que es vegi molt més aquesta complementarietat, que es vegi aquesta venda més creuada, no? Doncs els productes, quins són els productes que necessito per fer una paella. Si els agrupem tots junts, és molt més senzill que el client no hagi d'anar buscant tots aquells productes perquè se n'oblidi, al final se n'acabarà oblidant, no?, d'algun d'ells. Llavors, si els tenim tots agrupats segons la recepta que volem elaborar, és molt més senzill pel client d'ubicar i de fer tota la compra sense passar-se'n de cap. I el brac, com us deia, és aquest últim que veiem que està tot barrejat. Aquí, a mi la impressió que em dona, com a client, com a consumidor, la impressió que em dona és que hi ha una barreja de tot, que puc trobar de tot, però que necessito molta estona per pair, que és el que m'estan mostrant. Això és molt, molt bo perquè veig que hi ha moltes coses,
però a mi no em transmet cap... no em transmet una confiança de poder definir a veure què és el que necessito i què no és el que necessito. Tinc la impressió de que tot ho han col·locat així, ho han col·locat tot sense cuidar aquest espai, perquè els hi van arribant coses, venen molt, però no cuiden. Això és, per mi és un sinònim de que no cuido el client. El que estic cuidant és d'anar molt ràpid a vendre per atendre el següent client. I no ens oblidem de que la venda ha de ser cada vegada més personalitzada. Hem d'intentar tenir amb el nostre client aquesta familiaritat. Ajudem a que s'alimenti, a que tingui una bona... que hi hagi una empatia entre i una bona interacció entre el client i entre el venedor, perquè possiblement ja fa molts anys que ens coneixem. Llavors, molt important també decorar bé la nostra parada. Ens podem proposar de fer un restyling. No és necessari que enderroquem la nostra parada i la fem tota nova. Simplement amb algun vinil, alguna decoració, un petit canvi d'un logotip, un petit canvi amb la col·locació dels nostres productes, amb un revestiment del nostre taulell. Quatre coses que ens poden ajudar a que els nostres clients, quan passin, vegin que nosaltres estem treballant per ells i que ens estem adaptant, que innovem, que volem ser creatius. Llavors, intentem també ser originals. Ja no només hem d'intentar tenir les parades boniques a nivell general, sinó que també podem treballar les campanyes puntuals amb les quals hi treballem durant l'any. Durant l'any hi ha multitud de campanyes amb les quals hi podem treballar. Tenim Sant Joan, tenim Sant Jordi, tenim les Sant Valentí, la Castanyada, el Nadal. Treballem, decorem, que no ens avorrim, no fem una implantació molt innovadora i després deixem que tota la decoració sigui avorrida. Treballem cartelleria, treballem xarxes, intentem que sempre hi hagi que la col·locació de producte, que els recipients allà on hi col·loquem els productes siguin diferents. Ens podem marcar doncs, que cada campanya tingui un recipient diferent. Doncs aquí jo us he posat aquest exemple. No? Doncs, durant l'estiu podem treballar amb cistells de Vímet, amb la fleca, però després de cara a l'hivern podem treballar amb caixes de fusta envellida, que també queda molt maco. Aquí també busquem una gamma cromàtica que sigui neta, que ajudi, treballem també la cartelleria de preus amb icones que ajudin a buscar els clients, unes icones amb una cartelleria que el client busqui i li sigui molt més fàcil aquesta definició, no? D'aquest producte. Com cuido el meu packaging? Doncs jo per mi és un dels elements fonamentals que ens ajuden a fer una publicitat i una difusió de marca molt més àmplia. Quantes vegades hem anat a comprar en una parada de mercat molt bonica en la qual hi havia un sistema de col·locació fantàstic, la venedora o el venedor era estupendo, hem comprat, ens han cuidat, ens han tractat, hem personalitzat i llavors ens ho donen amb una bossa blanca. No, el packaging és la nostra millor carta de presentació. I si més no, fem-nos la pregunta, no? De quantes vegades passegem pels nostres municipis i veiem una bossa nostra o un paquet o una bosseta. Jo aquí us he marcat, no? Doncs aquí la bossa de cotó, una bossa de nou ouen, les bosses de cartonet, la bossa de cartró, de paper. Tot i que estem aquí us he posat un carn, vull dir, si més no, sempre complint les normes alimentàries, higièniques, però existeixen multitud d'embolcalls i d'empaquetats que poden fer molt més atractiu i que li poden donar un valor afegit al producte que estem venent. Hem col·locat els productes d'una manera molt coherent, els hem posat d'una manera perquè la gent vegi que realment al final el que estem col·locant és els productes perquè la gent entengui què són, però els hem col·locat d'una manera perquè la gent vegi que són de més qualitat, o sigui, són de màxima qualitat al cap i a la fi. Llavors, quin sentit tindria que els col·loquéssim en un paper senzill o que els poséssim en una bossa de plàstic blanc amb el goig que fa doncs, de poder tenir inclús una sintonia, una harmonia, un equilibri i una alineació amb una fitxa tècnica. Partim de la base de que els clients no tenen tanta informació, tot i que hi ha clients que estan sobreinformats i que pensem que els clients en saben molt i que poden saber més que nosaltres.
No és així. O sigui, els que tenim les eines professionals som nosaltres, o en aquest cas sou vosaltres, sou vostès. Llavors, intentem tenir unes fitxes tècniques. Aquesta petita fitxa tècnica que podem tenir a la botiga o una recepta que podem tenir, que podem entregar als nostres clients, una targeta fidelització, una targeta o on hi hagi el nostre telèfon o el nostre WhatsApp Business per fer les comandes prèviament, abans de venir-les a buscar. Tot això és publicitat que ens està ajudant a què? A que el client, quan arribi a casa seva, ho tindrà en algun lloc de la casa i de tant en quant ho veurà allà. Llavors, el que ens ajuda és a recordar que existim al cap i a la fi. I quan parlem de l'embolcall, estem parlant de que posem el cas que hem comprat un producte i el portem a casa d'un familiar, anem a sopar, anem a dinar, portem aquell producte ben embolcallat a casa d'aquest familiar i el primer, quan veus que hi ha alguna imatge que fa goig, el primer que mires és d'on és, de quina marca és, no? O de quina empresa és. Llavors, això ens està ajudant molt, molt, molt a diferenciar-nos a nosaltres com a empresa. Si més no, quan més còmode sigui aquesta bossa o més reutilitzable sigui aquesta bossa, més possibilitats també tenim de que el client o de que les persones dels vianants hi vagin amb elles. Podem utilitzar diverses estratègies i és el reeducar els clients perquè tornin a venir amb la bossa que els hem regalat. Premiar-los d'alguna manera, doncs cada vegada que vingueu en lloc de cobrar la bossa de plàstic, doncs cada vegada que vingueu amb la bossa de cotó que et vaig regalar per Nadal, et descomptaré els 2 cèntims o 5 cèntims que t'hauria de cobrar per una bossa de plàstic, no ho sé, o fer un tipus de moneder o tipus de targeta de fidelització que els ajudi això a potenciar i a passejar aquesta bossa al màxim, no només pel nostre mercat, sinó també per la nostra ciutat, pel nostre municipi. Sobretot, molt important, que aquest logotip, que aquesta imatge, que tingui força, que sigui reconeguda i que sigui fàcilment reconeguda pels infants. A mi m'agrada molt parlar dels infants perquè crec que són el millor client que podem tenir ara mateix i és que l'infant té una retentiva molt important. Sobretot en comerç, no? Anem a aquella botiga de la porta petita o anem a aquella botiga que et posen una piruleta quan t'emboliquen o aquella botiga que et donen un trosset de pa quan acabem de comprar. Aquestes botigues que als nens els agrada tant, a les mares i als pares els agrada molt d'anar a comprar perquè els poden anar tranquil·lament amb els nens a comprar sense que es posin nerviosos. Per què? Perquè al cap i a la fi, quan acabin aquesta compra, aquest nen tindrà un premi. Llavors, no ens oblidem dels nens. Per últim, veiem un altre tipus d'embolcall, no? Un altre tipus d'embolcall. També és interessant que tinguem en compte de que per què no podem fer una bossa en la qual es vegi tot el producte fresc que estem venent o per què no podem embolicar. Al tanto, també vigilem per què no podem embolicar amb paper de diari, símil de paper de diari alimentari o paper craft alimentari. Vigilem amb tot això perquè igual que parlàvem dels conceptes de botiga, és possible que nosaltres vulguem transmetre un concepte concret d'empresa, d'una marca, i després aquesta marca el client no entengui, no acabi d'entendre el missatge que li estem donant. Per què? Perquè hi ha missatges contradictoris arrel dels elements visuals que poden tenir en tota la imatge de parada. És a dir, si nosaltres treballem amb una imatge més eco, evitem els plàstics, evitem tots aquests elements de subjecció, les bosses, el packaging, evitem que siguin de plàstic o que siguin de derivats del plàstic perquè serà totalment contradictori amb la imatge que nosaltres volem transmetre. Molt important que tinguem en compte, ja per acabar amb això, ja acabo, molt important, tenir en compte que quan nosaltres volem crear aquesta... Si tornem a la implantació, si volem crear una implantació que sigui organitzada i volem fer un canvi de rotació d'aquest producte i fa molt de temps que tenim un producte aquí i el volem col·locar en un altre lloc, tinguem en compte de que no podem agafar el producte que tinc aquí i emportar-me a l'altra banda perquè tenim una gamma de clients, un gran percentatge de clients són grans, és gent gran, i la gent gran
no està acostumada als canvis. És bastant reàcia als canvis que els hi puguem oferir. Llavors, també existeix la possibilitat de que passin, mirin, no ho veuen i se'n vagin. Llavors, intentem fer aquests canvis de manera progressiva. Nosaltres parlem sempre de reeducar visualment els nostres clients. I és que posem el producte que tenim avui aquí i volem aconseguir que en un mes estiguin a l'altra banda, anem fent aquests canvis de manera progressiva. És a dir, avui el tinc aquí, demà el col·loco, faig un canvi, no?, amb la llauna, amb la cistella, amb la caixa, i deixo 4 o 5 dies més perquè el client vingui, busqui aquí, no ho vegi, miri cap a la dreta, tots tenim tendència a llegir d'esquerra a dreta, llavors, òbviament, anirà a la dreta a llegir, mirarà, veurà que està aquí i demà passat tornarà a venir, veurà que està aquí, però dintre de 4 dies haurà de fer un altre salt amb la seva mirada per veure que estan a l'altre cantó. Llavors, d'aquesta manera el que estem és reacostumant el client a que vagi llegint de manera progressiva el nostre taulell des de la zona càlida, que és la primera vista que té el client, fins al final, que és la zona freda. Al final, que és el que aconsegueixo, que se'n vagi al final a comprar el producte. Jo, com a venedora, l'estaré esperant just al final del producte. Tot això, si després, quan acabo de fer aquesta venda, li dono un bon packaging i li dono just en aquest espai, en aquesta zona que he avituallat per mi, el que estic aconseguint del meu client és que s'acostumi a venir cap a aquesta zona, una zona a la qual feia 20 anys que no hi acudia o no hi havia acudit mai, i aconseguiré que, d'alguna manera, faci una lectura fins al final de tot el recorregut. O sigui, la finalitat, com veieu, sempre és aconseguir que el client faci una lectura d'una manera harmoniosa, és a dir, que no sigui molt lineal, que no sigui avorrida i que no sigui molt pesada, no intentar tapar massa aquests espais, perquè pugui anar fent aquesta lectura de manera tranquil·la fins a arribar fins al final del nostre taulell. Perdoneu que sona una alarma. Fins que pugui arribar al final del nostre taulell d'una manera més tranquil·la, sense que tingui la impressió de que hi ha passat molt, molt, molt de temps llegint o que li sigui massa tapaït o massa enfarfagós. Quan més enfarfagós sigui aquesta col·locació o més enfarfagós sigui els packaging, més dificultat tindrà el client per entendre el missatge que nosaltres li volem emetre com a empresa o com a marca. D'acord? Bé, us vull agrair, no sé si... Suposo que ja deixarem uns minuts per preguntes, per si teniu alguna consulta. Hi ha molts temes, hem tocat molts temes de conceptes visuals, d'estratègies, de com implantar tots els nostres articles perquè als clients els sigui molt més fàcil fer una lectura prèvia mentre estan fent aquesta cua i que existeix aquest impacte visual. Són molts temes. Intentaré resoldre si teniu preguntes i si teniu alguna consulta. Si més no, us vull agrair aquesta estoneta que hem passat plegats. Espero haver-me explicat amb claredat. Insisteixo, hi ha moltes coses, hi ha moltes més coses que explicar, però bueno, com a pinzellada perquè tinguem en compte de que podem tenir parades maques. Crec que tenim una etapa la qual el mercat municipal, potser jo miro també ja no com a professional, sinó com a mare, el qual hem canviat aquest hàbit generacional en quant a l'alimentació, l'hem canviat i hem aconseguit que els mercats municipals puguin crear una experiència per a les famílies. O sigui, parlo en primera persona, de poder passejar, poder visualitzar i poder tenir aquesta experiència amb els meus fills un divendres a la tarda, un dissabte al matí, passejar, fer aquesta compra i que ells ajudin i que vegin i com m'ho tallen i com m'atenen. O sigui, és una mica tornar enrere i crec que és un valor afegit que tenim, és un plus que podem donar envers les grans superfícies i penso que és molt aprofitable. O sigui, estem en un moment en el qual podem aprofitar i si hi posem de la nostra part i si fem que aquest conjunt d'ítems i de tips que us estem proposant es portin a terme, crec que els mercats municipals poden ser una gran eina per les famílies i com a difusió. Doncs moltes gràcies. Sé que amb aquest taller acabem el congrés.
Agraeixo a l'organització i agraeixo en nom de l'organització a tots els assistents. Ens veiem el proper any, espero poder estar també amb vosaltres. I, si més no, ara deixarem, tenim un xat obert en el qual jo intentaré resoldre totes les preguntes que tingueu de la manera més familiar i més empàtica possible. D'acord? Moltíssimes gràcies a tots. Comencem amb les preguntes, amb el torn de preguntes. Hi ha algú que tingui alguna pregunta? Necessiteu respondre? Moltes gràcies, estan felicitant pel congrés. No hi ha res. Molt bé, de tota manera, esperaré, tancaré la càmera i esperaré 5 minutets per si hi ha algú que tingui alguna, consulta a fer-li, a fer-me, perdó. Moltes gràcies a tots. Tanco càmera. I silencio, deixaré 5 minutets. Gràcies a tots. Bona tarda. Gràcies.